Sons conscients que la marxa endavant, que ara en Carlos l'explicava, recollir diners per Càritas és molt important. Bàsicament perquè sabem que hi ha famílies de darrere que estan patint. Això psicològicament mata tothom. Sabem que és un dels temes que ho tenim molt clar i seguim fent. Tocarien donar 381 euros, però com la marxa som tan espavilats, en donarem 500. No sabem per què, algú quedarà sense cobrar, però bueno, ja ens ho explicarà. El dia que no cobri ja li direm, escolta, mira, vés a Càritas a cobrar i ho tindrem tot solucionat. Però el que sí que volem és, a part de les bromes, el que volem és que aquests diners serveixin realment perquè famílies olotines no tinguin que patir. Fa molt d'anys que hi ha crisi, fa molt d'anys que la gent està patint, fa molt d'anys que estem participant en Càritas i sempre que parlem amb Càritas diu és que sempre falten diners, sempre falten diners perquè la gent no pateixi. Doncs nosaltres donem 500 euros la marxa endavant, 500 euros i ja, si serveix per alguna cosa millor de lo que hi ha. Bé, la marxa nadalenca també, com abans comentàvem amb l'Associació de Comerciants, ja és un clàssic de col·laboració amb Càritas. A vegades, quan fem els pressupostos de Càritas, diem hi ha partides que són imprevisibles, no sabem com aniran, n'hi ha d'altres que les donem com per consolidades. I ens permetem la llibertat de confiar en vosaltres perquè sabem que cada any ens feu costat. De fet, aquests diners no són per Càritas, són per les persones que venen a Càritas. Per tant, Càritas en si mateix és una entitat de pas, de traspàs, que l'única cosa que fa és rebre i transmet. No capitalitza, no li interessa tenir més ni tenir més protagonisme. El que li interessaria potser és tenir-ne menys de protagonisme. I bé, també m'agrada molt posar sempre de relleu quan rebem diners que al cap i a la fi aquests diners són un acte de confiança en els voluntaris de Càritas, en els 170 i escaig voluntaris que estan fent una feina anònima moltes vegades no és visible, però hi són en constància i aquests diners doncs, fan possible també el desenvolupament dels programes que aquestes persones porten a terme, a banda de diners que s'han de donar a vegades per accions puntuals de persones que estan en una necessitat urgent i perentòria.